Hola. Hola, hola. Mira, ja hi ha gent per aquí. Se'm sent bé? M'ho podeu dir, sisplau? Hola, hola, hola. Hola, anem a pintar carabasses. Carabasses en directe. Sí, se'm sent bé? Vale, perfecte. Falta un minutet, bueno, ara és en punt, esperem una miqueta perquè la gent se connecti. Si m'envieu cors, farà que Instagram ho ensenyi més a la gent i perquè s'uneixi se ve bien y se escucha bien. Perfecto. Gràcies. Començarem. Mira que bé, molts cors, gràcies, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Esperarem un minutet de cortesia, que ara són les 7 en punt. Esperem un minutet de cortesia perquè la gent se vagi apuntant. Vale? Hola, Maite! Teniu ganes de pintar carabasses? Mireu que boniques són. Pues ja us ensenyaré el procés i tot. Aquesta està més elaborada, està més treballada. Vale. Vale. Deixaré el... No sé com fixar aquí comentaris. Aquí només me saludo les preguntes. Si durant el procés teniu alguna pregunta, la deixeu en aquesta caixeta que hi ha aquí baix, que hi ha un globus amb un interrogant, i jo de tant en tant les vaig mirant, val? Perquè és que si tinc que dibuixar i mirar, no puc tota l'hora. Vale? Vale. Doncs m'envieu molts cors i començarem, i així ho veu més gent. Vinga, que tingui molta repercussió, que tothom s'atreveixi a pintar carabasses, a dibuixar i a pintar carabasses. Ja veureu que és superfàcil. Hola, Judit. Hola a tothom. Vale? Això serà un tastet, només, de carabasses. Perquè vegeu tot el que us puc ensenyar, que el dia dissabte que ve faig un taller online de cosetes de tardor, fantasmes, carabasses, castanyes, ratpenats. A casa nostra n'hi diem ratapatxets. Bueno, doncs anem a començar, vale? Això, independentment... Algun dubte abans de començar? Hola, Eva! Ara ja no us miraré. D'aquí una estona tornaré a mirar els comentaris, vale? I els comentaris. Les preguntes, si me deixeu aquí el globus, me deixeu alguna pregunta, vale? Jo aniré fent i us aniré... És que si tinc que, ja us dic, si tinc que dibuixar i pintar, no puc tota l'hora. Primer que tot, els materials. El paper que sigui el Bristol aquest o el Canson o paper d'aquarel·la, que no sigui molt porós també, perquè si no controleu gaire, si té molt de cotó, aleshores li costa. No corre tant l'aigua. Hola, Esther. Ai, quin munt de gent coneguda. Vale, moltes gràcies. Vinga, som-hi. Ara aquí diu que està intentant cargar el directo. Ai, mare meva. Vinga. Doncs som-hi. Ja veureu que és superfàcil el procés. Amb aquests retoladors aquarel·lables. Mira, a veure, si no teniu tons de tardor, que és l'ideal, que són aquests, també es poden fer carabasses amb tons verds, blaus, no importa, vale? Poseu la creativitat al vostre servei i veureu que tot pot quedar bonic. Vale? Doncs vinga. Ja veureu que és superfàcil. Jo us ensenyo això. Retoladors aquarel·lables. Un pinzell, pot ser un potet amb aigua, un pinzell, que pot ser un pinzell normal d'aquarel·la, pot ser d'aquests de càrrega d'aigua i un paper de cuina per netejar entre color i color. Aleshores, aquí veieu que hi ha diferents
tinc diferents maneres, ne farem un parell o així. Veieu aquestes que són més senzilletes, que són com a més aigualides totes, i després hi ha aquesta que és més treballada, que té més textures, perquè a més després de posar-li els retoladors amb l'aigua i tot, ja hi he afegit una miqueta de pinzellades de llapisos de colors, vale? Que li dona més textura, més ombres, més volums, però bueno, això ja és segon nivell. Vale? Però de moment farem una normaleta, és senzilla. Vinga, esteu a punt? Me dieu que sí o què? O les deixo aquí perquè les vegeu. Primer farem aquestes senzilletes. Vinga, tothom a punt. Les farem monocromes primer per no complicar-vos la vida. Vale? Jo no utilitzo llapis. No m'agrada que utilitzeu llapis al començament. Es pot fer en foli normal? A veure, ho pots provar, vale? Ara estic mirant la pregunta aquesta. Es pot mirar, es pot provar, però no et correrà tant el paper, vale? Però bueno, això quedarà gravat, així que ho podeu veure en un altre moment si voleu. Vinga. Anem a fer primer un estàndard amb carabassa. Primer que tot, el que heu de fer és provar els carabasses que us agradin, els colors que tingueu que us agradin. Jo ho faré amb aquests dos. Es veu bé? Situat bé aquí? Sí, vale, perquè ho vegeu bé. És que encara no he trobat la postura correcta de fer els directes, jo. Vinga. A veure. És que em poso nerviosa quan faig directes i mira què em faig. Però bueno. Primer que tot, veieu? Fem com un òval aquí al mig. Vinga. Ho fem amb la part gruixuda i pugem amb la part prima, o si no en sabeu, no importa. Feu una rodona qualsevol així, bueno, un òval normal així com us surti, no importa. Vale? Vinga, primer pas. Segon pas. Fem mig òval a cada banda. Intentar que no sigui plana de baix, sinó que faci una miqueta de tomb. Veieu? Que faci una miqueta de tomb. Que aquests d'aquí ja pugin una mica. No intenteu que es quedin perfectes ni que d'una banda us quedi igual que l'altra. Vale? Les carabasses són boterudes, no importa. Vinga, som-hi. Ara en farem una altra aquí al costat, com una mitja lluna. Vale? Una altra i una altra. I aquí també en farem. Ho deixem així. Algú està fent amb mi? M'ho pot dir, sisplau? Vinga. Ara hi posem un altre color on vulguem. Vaig fent a poc, Penseu que quedarà gravat, així que... I ara agafo el pinzell de color. L'únic és que... el pinzell. L'únic és que feu amb dos colors que us quedaran més textures. I diluïm una miqueta els colors. Passant pel damunt, així. Si us queden blancs també queda bonic perquè li dona com a llum. Veieu que ja es dilueixen els colors? L'important és que tingui com una forma d'òvul també. O sigui, és un seguit d'òvuls. Ai, d'òvuls. Òvuls no, òvals. Vale? Veieu que és fàcil? Ho està fent algú? Ningú em diu res. Teniu feina, vale. Aleshores, es veu bé? Perquè igual ara està mullat, griseja una miqueta. Vale? Veieu que no és simètrica tampoc d'aquí i d'aquí? No importa, tu ho fas molt bé, Ruth. Aleshores, la part verda, el mànec. Veieu que els mànecs aquí també són com a boteruts? Primer farem un, no li farem totes les orles. Això ho farem després. Però el mànec sí que vull que el fem.
Llavors agafem aquí, pel damunt del que tenim pintat. I pintem damunt, així. Veieu que aquests colors se sumen? I que siguin boteruts també. Ui, que no va pintar. I també li posem una miqueta d'aiguada, perquè agafi la textura aquesta de l'aquarel·la, que queda més bonic. Doncs ja tenim una. Heu vist que és fàcil? Ara en farem una altra aquí. Farem una miqueta això. En farem una altra aquí. I la posarem darrere. Vinga. I agafarem uns altres colors. En aquest cas agafaré un com vermell, o fins i tot mira, la farem així com en verds, perquè vegeu que també es poden fer amb altres colors. Amb aquest verd, aquesta la farem amb un color sol. A veure, aquest que està més bé. Vale, aquest. Vale? Vinga. Jo començo pel mig, també. Començo pel mig, faig l'òvul, perdó, una altra vegada. Sempre me lio amb això. A veure, vinga. Si vaig de pressa, m'ho dieu. Si no, no patiu, ho torneu a mirar, que quedarà gravat. No vull fer molt llarg. Vinga, fem un. Ara aquí fem un altre. Com que tenim aquesta aquí al costat, intentem que no la trepitgi molt. Ja ho tenim. Què farem amb aquesta? Com que només l'han fet d'un color, difuminem el color dintre de... Veieu que agafi com a textura d'aquarel·la. Aquí aneu al tanto, si se sobreposa tampoc passa res, no importa. No patiu, es tracta d'expressió. Mireu, avui és el dia de la salut mental. I l'art cura, l'art sana, l'art és sanador. I aquestes coses ajuden molt. No busqueu la perfecció tampoc, val? No m'agrada que busqueu la perfecció, i menys si és la primera vegada que ho feu, val? Intenteu deixar-vos anar. Aquí hi hauria ombra perquè tenim aquesta al davant, doncs ho enfosquim una miqueta. Intenteu deixar-vos anar, sense voler fer-ho perfecte, i sobretot si és el primer cop que ho feu. Quan n'hagueu fet unes quantes, ja us quedarà bé. Val? I això queda bé, és simplement l'expressió de les coses. No anem a fer aquarel·la botànica, ni art realista, ni res. Anem a passar una estona fent carabasses. Fin, ja està. Ara aquest rave d'aquí el farem amb marrons. I a veure si hi ha alguna pregunta. No hi ha cap pregunta, vale. Jo el que avui intento, el propòsit meu, és que perdeu la por a fer coses, a que us expresseu. Aquí li posarem aquest i li posarem un altre marró aquí perquè es barregin, i quan hi posem l'aiguada, veieu que agafi dues tonalitats. I aquí també, mireu, que així. Vale? Ja ho tenim. I quan s'eixuga encara queda més bonic. Val, doncs ja en tenim dues. Això ho havia de tirar més avall per posar més ganxos aquí, però és igual. Ara en farem una tercera aquí. És que tampoc vull que sigui molt, molt llarg, perquè llavors la gent veu els IGTVs i s'espanta. És només un tastet perquè vegeu tot el que podeu fer sense por. Sense por i sense... i tot el que us puc ensenyar. Ja us dic que dissabte que ve faig un taller online on farem això i moltes més coses. Si us voleu apuntar, després deixaré el link en el... Vinga, anem a fer una altra. Aquesta la farem més marroneta. A veure, un marronet...
un marronet, aquest marronet. Ne farem 3 de 3 colors. Era aquest marró? Vale. És molt fosc, però quan hi posem l'aigua ja es diluirà. I damunt hi posaré aquest, que és com un verd estrany. Vinga, som-hi. Aquesta d'aquí la farem més cap aquí i com a més grossa. Veieu? Un més cap aquí, un més cap aquí. Aquesta encara quedarà més boteruda. Ja està. Ui. Ara hi posaré aquest altre. També no tingueu por, de combinar colors. No tingueu por de combinar colors. Ja veureu que això queda superbonic. Mireu. Després ho podem reforçar posant-hi encara més tons, si volem, perquè tingui més textures. Com més tons hi posem, veieu? Aquí posarem més to. No cal que siguin carabasses, de color carabassa. Així posem més textures. I després, quan s'eixuga, ho acabem de dibuixar una mica, vale? Aquesta ha quedat superbonica. Aquesta m'agrada molt. A veure, aquest color... No, aquest no, que és verd. On el tinc? Aquí. Posem més llum, més llum, més llum. I ara també li anem a fer el rabitó, que el farem amb un verd, com si el voleu fer blau, Que sigui boterut també, no ho feu perfecte. Que sigui com boterut. Vale, doncs ja tenim 3 carabasses. Que no faig en directe, vulguis o no, pateixo una mica, Bueno, que us està agradant? Que ho trobeu fàcil? Hola, Berta! Carabasses divertides. No hi ha cap pregunta, vale, molt bé. Vinga. Alguna pregunta? Molt xulo, gràcies, Mònica. Ai, envieu-me cors, que així Instagram m'ho ensenya més a tothom. Vale? Sí? Vale, perfecte. Vale. Ara veieu que aquí estan com a flotant. Veieu que estan com a flotant? Doncs el que farem serà com aquí, posar-los una miqueta de fondo perquè estiguin com amb una base. I us ensenyaré a fer aquest fondo, que a mi m'encanta fer aquests fondos. Aquesta ha quedat fosca però ha quedat xula també. Vinga, ara farem Mira, amb aquest que és com a vermellet, mireu com ho faig jo. Li poso aquí una miqueta, posem aquí com una miqueta, i ara agafo el dit i el que faig és diluir. Si ho voleu fer amb el pinzell, també ho podeu fer amb el pinzell. Vale? Però a mi amb el dit m'agrada molt treballar amb les mans, que trobo que les coses queden com a més... I per aquí també agafem i posem una miqueta. I ara agafarem aquest d'aquí, el groguet, aquí posarem groc, després ja ho reforçarem. Aquí posarem groc i també amb la mà, amb el dit, barregem aquí els dos i
Vale? Veieu que ara ja no estan flotant. I aquí també n'hi posarem una miqueta, perquè aquí tinguin una miqueta de... Ui. És que us estic seguint amb... Ah, aquí. Vale. Ara aquí també posarem una miqueta de groc, així. Vale? I amb el dit. Després hi posarem les fulles, ja veureu. Que es dilueix, veus? Perquè com que el verd encara no estava sec, no passa res. Mira, aquí corre cap aquí. Ah, així. Vale? No patiu si us passen aquestes coses. Forma part del procés i de l'aprenentatge. Ara perquè jo ho deixaria eixugar, faria les carabasses, ho deixaria eixugar i després hi faria els fondos. Però com que ho fem aquí així, doncs no es pot eixugar. Ara anem a fer les fulletes. Vale? Jo el que vull és que no patiu al fer les coses. Que us quedi com us quedi, que forma part del procés. Ara agafaré verds i anem a fer les fulles. Veieu que les fulles tampoc tenen cap forma especial? Veieu que són com aboterudes i abunyegades? I són a més l'expressió d'una fulla, val? No anem a fer, ja us dic, aquarel·la botànica ni res. Anem a fer l'impressió del que és, l'interpretació. Això es faria aquí, per exemple, aquí li faríem sortir d'aquí, li faríem una volta, val? Ho feu amb 2 o 3 verds, que passin pel damunt, així, agafa textura també, vale? Com que ara tenim mullat sota, i la fulla. La fulla és simplement pinzellades amb el retolador. I quan ho teniu així, agafeu i li doneu una miqueta d'aigua. Ja està. Vale? Sense por. Aquest d'aquí, com que el tenim marrón, ho podeu fer si voleu amb la part aquesta d'aquí. Aquí, com que ho he mullat a sota, aquí m'he equivocat de fer-ho així, però bueno, és igual. Perquè entengueu el procés, està bé. Aquestes coses, i aquí, si veieu una miqueta, li passeu perquè no quedi tan dibuixat amb la punta del retolador. Si us estic ensenyant diferents processos, vale? Veieu? Aquí ja està eixut? Sí, aquí ja està eixut. I aquí n'hi farem un altre. I el farem aquí, així. Ara que estigui sec. Vale. Doncs aquí igual. Li fem una fulla. Aneu seguint o què? O vaig massa de pressa? No estic anant de pressa, perquè vull que s'eixugui una mica. Vale? I aquí li farem una així. I també n'hi farem una d'ocre. Una de color ocre. Ara està eixut aquí. Sí, bueno, com a més verda. Vale, que no tenim així. Recordeu el pinzell. Aquí, veieu que he fet l'aquarel·la? Com que hi havia aigua sota, però no passa res. I aquí igual. És només l'expressió. No us ha de quedar perfecte perquè és la gràcia.
Vale, doncs ja ho tindríem. A veure, aquestes les vaig fent més calma i tal, i potser van quedar una miqueta millor. Veieu? Diferència d'aquesta i aquesta, però ja veureu que aquesta quan s'eixugui també quedarà bé. I ara aquí, perquè no quedi tan així, agafaré una miqueta de d'aquest, a veure com hi pot quedar aquí, perquè no em quedi tan vermellós. Vale? No passeu tampoc moltes d'això perquè si no s'aixeca el paper, moltes passades d'aigua. Vale? I aquí també li vaig a posar una miqueta com si fos una miqueta més d'ombra, més brut, no queda el color tan clar. Vale? Vale, doncs ja ho tindria. Ara aquí, com que no ha quedat centrat, què faig? Agafo i tallo per aquí. A veure, què més puc fer aquí? Aquesta m'agrada molt, Aquesta no m'agrada tant, però m'agraden els colors, però de forma m'agrada aquesta. I aquí el que li faré serà donar-li una miqueta més de... perquè tingui com més de volum, vale? Veieu? Com més textura, més boniques queden. Aquesta d'aquí, què podem fer? Aquesta ja no la toco més. Molt xulo, gràcies, Cristina. És molt bonic. Sí, ha quedat bonic. Aquí el que farem serà, amb el groguet que teníem, si el trobo, perquè ara ja tinc tots els retoladors així liats, a veure? Vale. Amb aquest groguet, amb aquest groguet donar-li aquí una miqueta més de foscor perquè tingui més volum. Veieu que no passa res si li passo pel damunt? Es tracta de desdibuixar les ratlles del retolador, que us quedi rotllo aquarel·la. Doncs ja està, jo ja ho dono per bo. Ara aquí hi posarem una miqueta de text o alguna cosa perquè quedi més mono. I d'aquí també ho tallaré una mica. Això és un truc que faig servir molt jo, de les làmines i les coses que faig. Quan no em queden les coses ben centrades o el que sigui, i ho tallo. I aquí també ho tallaré una miqueta, perquè quedi més avall, més al mig. I m'agrada que les làmines no quedin rectes tampoc. A vegades ens entestem en fer les coses perfectes i aquestes coses els hi donen molta gràcia. Ara tenia un rotulador aquí carabassa i ja no el trobo per fer un text aquí. Mira, sí, aquí. Què, us agrada o què? Mira, sí, ha quedat prou bé. Mira, aquesta d'aquí li farem aquí com una miqueta així, que tingui una miqueta més de textura, veieu? La diferència? Aquí també podem fer que és com a més. Veieu que tampoc m'ho penso gaire cap on vaig? Vale? Doncs apa. Ara ja sabeu fer carabasses per la tardor. Per fer dibuixets, per fer... Veieu? Com més color hi poseu, més intensitat, més ric queda de textures. Jo el que vull és que entengueu que us heu de deixar anar, que no us han de quedar perfectes, que les coses no són simètriques, que us heu de deixar anar. És el meu propòsit, a veure, i que sou creatives encara que no us ho penseu. Mira, aquí li he fet una altra fulleta, que quedava com a despenjat això. Així que si voleu que us ensenyi més coses, mireu, aquesta està molt més treballada, veieu? Però veieu que tampoc és perfecta, que està feta així també
els ratllots. Veieu? Aquesta té molta riquesa, que té molta textura. Aquesta taca que li cau aquí, que sembla una imperfecció de la mateixa hortalissa. Aquesta m'agrada molt. I aquesta està feta igual que aquí, i ara hi afegiríem llapisos de colors quan s'eixuguessin, però no ho faré perquè no està prou sec. Aquestes d'aquí també són diferents. Aquestes són com a més fosques, com a més tenebroses. Aquestes són com a més alegres. Veieu la diferència? Bueno, espero que us hagi agradat. Que us ha agradat o què? Vaig a posar aquí alguna cosa. Posem menú de tardor, vale? Com si fos per un restaurant. Vinga, posem aquí menú de tardor. I faig amb lettering, a veure, aquest no va massa bé, però bueno. Vale? Ara aquí posarem... repasso pel damunt perquè agafi més intensitat. Molt xules, gràcies. I aquí posarem un D així petitet. Menú de tardor. Veieu que amb poc n'hi ha prou? Bueno, espero que us hagin agradat. Bueno, si us animeu, encara queden places pel taller de dissabte a les... penso que és a les 5, de 5 a 7, que sempre m'allargo una mica més. Vale? Bueno, algú ho ha fet, si ho heu fet m'etiqueteu, vale? Ai, diguem-ho alguna cosa. És que els directes són com a... estic aquí, sembla que parli sola com una tonta. Ha quedat xulo, no? Vale? Bueno, si ho heu fet m'etiqueteu i m'agradarà veure-ho. Vale? Qué fácil lo haces todo. Claro, Mari, tu ja sabes que sí. La Mari és una alumna meva del centre cívic de Valls, que ho fa superbé, per no haver fet mai. Mira, aquí n'hi afegeixo una perquè quedava com a despenjada. Que ve a Valls al centre cívic a fer el taller de lettering i és un artista, ho fa superbé. Per no haver-ho fet mai, ho fa superbé. Bueno, totes, estic molt contenta de les alumnes d'aquest any. Bueno, sempre estic contenta de les alumnes, perquè totes tenen el seu procés i la seva manera de fer-ho. Ha quedat molt xulo, gràcies, Judit. Cuando la acabe lo subo, muy bien, Maite. Venga, a ver, quantes calabazas veo. Que ja hi som, això. Doncs bé, us deixo, vale? I espero que us agradi i que us atreviu a deixar-vos anar, a no fer les coses perfectes, sobretot, us ho demano, i que l'art us sanarà de les vostres cabòries. Jo aquests dies estic tenint insomni i m'aixeco a la nit i me poso a dibuixar i no m'arratllo al cap, i quan m'agafa la son doncs me'n torno a dormir. Gràcies per compartir, a vosaltres per ser-hi, vale? Doncs jo us agraeixo molt que sigueu aquí amb mi. Ja us dic, si us voleu aprendre més coses, apunteu al taller de dissabte, vale? Si teniu algun dubte, m'ho pregunteu per directe o per missatge. O en el IGTV, que ara el deixaré penjat. Mira que mono que ha quedat. Cada vegada m'agraden més, Vinga, adeu. Ara que es quedi guardat, que no la liï.